Hola, amics graciens i gracienques. Em trobo al Tenis La Salut, que avui ha començat el Campionat d'Espanya masculí i femení i ara tenim l'equip masculí del Tenis La Salut. Aquí els podeu veure tots. Hi ha algun que encara té cachondeo, però bueno, no passa res. Aviam, comencem per tu. Com te dius? Nil Caravaca i tinc 12 anys. Porto jugant a tenis des de fa uns 9 anys, però vinc aquí des de que pràcticament vaig néixer. Molt bé, tu? Jo em dic Max Besada i tinc 13 anys i porto venint al club des de fa 2 anys, però jugo a tenis des dels 4. Em dic Max, tinc 14 anys i porto jugant a tenis 8 anys aquí. Em dic Joan Albert i tinc 14 anys i porto 3 anys jugant a tenis i 3 anys venint aquí. Jo em dic Bernat Blasco, porto 3 anys jugant a tenis i 3 anys jugant aquí a La Salut. Jo em dic Marc Fernández, tinc 13 anys i porto jugant aquí des de petit i sí, en aquest club també, sempre. Tu? Em dic Jan Tena, tinc 13 anys i porto jugant a tenis des de fa 5 anys i aquí a La Salut des de fa 9. Molt bé, tu? Em dic Evan Segun, tinc 14 anys i porto jugant aquí fa 7 anys i també fa 7 anys vaig començar a jugar a tenis. I vostè? Jo em dic Niel Segur, porto 3 anys jugant aquí al Tenis La Salut i des dels 5 jugant a tenis. Molt bé. Escolta, què és per tu jugar al Campionat d'Espanya? És un dels millors tornejos, encara que és una mica complicat, ja que estan els millors d'Espanya. I tu, què penses? Jo trobo que és una experiència molt xula per passar en equip i és un torneig molt xulo i... Tot és xulo. Sí. Vinga, tu? Tot és xulo, és molt complicat perquè hi ha jugadors molt bons i és molt guai. Igual que hem dit els meus companys, és molt guai de jugar i molt guai de veure. Jo crec que és una experiència molt xula que un torneig d'aquest nivell es pugui jugar al teu club i disfrutar-lo i a més jugar-lo. Jo crec que al jugar al nostre club la idea principal, a part de guanyar, és disfrutar amb els teus companys perquè és una experiència inoblidable. Sí, és una experiència molt xula i bueno, també és difícil perquè venen els millors d'Espanya al final, tots, i no sé. I ja està. Sí. Sí. Tu? Jo porto jugant a aquest torneig 2 anys i m'ha semblat un torneig molt divertit, el millor que he anat. I també és una experiència molt divertida amb els companys. I vostè? És una experiència molt xula i que ens ho passem molt bé. Val. Aviam, qui va a Múrcia? Jo. Tu? I tu? Què farem a Múrcia? Serà molt complicat, però jo crec que no tant com aquest, ja que aquí tenen molta més força i tenen gent una mica amb més nivell. Tu què penses? Donar el màxim de nosaltres. Molt bé. Qui és el número 1 de vosaltres? Jo. Tu ets el número 1? Sí. Però si tens els ulls vermells, on te'ls has ficat, els ulls? A la piscina. A la piscina? Mare de Déu. Bueno, mireu, jo us dono les gràcies perquè estigueu aquí. L'únic que us dic a passar-s'ho bé, que això és el millor. Guanyem o perdem, és a passar-s'ho bé i a disfrutar. Vale? Estem d'acord? I ens anirem veient per les pistes i farem fotos i estarem pendents del número 1. Exacte. Vale? Molt bé, moltes gràcies, Adéu.